Hola, molt bon dia. La situació meteorològica continua de moment estable, tot i que en les últimes hores havien caigut algunes gotes acompanyades de fang de les nuvolades que estaven entrant des de la zona nord d'Àfrica, però en general el titular és ben clar, pocs canvis a la vista, una setmana en què les temperatures de moment es mantindran molt semblants, superant els 35 graus de màxima cap a l'interior de València i també d'Alacant. I de fet hem acabat el mes de juliol, ha sigut un mes de juliol que en molts observatoris ha sigut històric i en particular en un d'ells, a l'Observatori de Morella, la mitjana de les màximes ha sigut 24,9, la mitjana volíem dir no de les màximes i de les mínimes, en total 24,9 és un rècord pel que fa a l'Observatori de Morella i observen que de precipitació en porten 34 litres, que és inferior al que és habitual, però l'acumulat anual porten més de 540, que és una miqueta superior al que és habitual. Ha sigut un mes a la zona de Morella, en general, que ha estat poc plujós, però que sí que venien de mesos ja més plujosos i ha sigut un mes molt calorós com a la resta del territori. I per veure l'evolució de com es presenta al llarg de la setmana, veiem dos observatoris, el de Vinaròs. Les temperatures màximes observen la línia roja, pocs canvis fins a la final de setmana, i un altre observatori, en aquest cas una miqueta més cap al sud, ens desplacem cap a la zona d'Alacant i observen com la previsió de temperatures a la zona d'Orihuela no presenta molts canvis. La veritat és que es veuen temperatures que tampoc canvien de manera significativa, la línia roja també, poques oscil·lacions, per tant, temperatures, com comentem, que es mantindran molt semblants a les que tenim en el dia d'avui la resta dels dies d'esta setmana. Pel que fa a les imatges i fotografies del dia d'avui, imatges també que el que mostren bàsicament és encara. Aquestes són imatges de dilluns, mostraven els hematocúmuls que es van poder observar en algunes zones, van arribar a caure algunes gotes, alguns se van sentir fins i tot tronar, i són les nuvolades que entraven de sud cap a nord. A Cullera també imatges dels núvols baixos que encara quedaven al matí, núvols mitjans, i cap a Morella també un matí amb alguns núvols, però en general fins i tot sensació de calor la que hi havia cap a zones de muntanya. Aquesta imatge de Xeraco, quan els núvols ja havien trencat, un dia que en general està dominat pel sol. I pel que fa a les mínimes de la passada matinada, cap a l'interior, Vilafranca 18, i observen que Castelló, Benicarló han baixat els 23-24 graus. Mínimes de la província de València, també cap a zones d'interior, inferiors als 20 graus, cap a la zona també, per exemple, dels Serrans o de la zona de la Plana d'Utiel, Requena, veurem en la següent taula de mínimes de la zona de València com han sigut inferiors als 20 graus, i cap al litoral no han baixat els 24 a Sagunto, València. I per últim repassarem les mínimes de la província d'Alacant de la passada matinada, també cap a l'interior, inferiors als 20 graus, i zones ja més litorals, Alacant ha tingut 24, també destaca Orihuela, zona també una miqueta més cap a l'interior, de 24 graus de mínima. La situació en les últimes hores, les imatges del satèl·lit el que mostren bàsicament és l'entrada d'aquests núvols de la zona nord d'Àfrica acompanyant pols en suspensió, i que encara està vesprada, a la zona esta vesprada hem tingut nuvolades i han crescut cap a les zones d'interior. Pel que fa al mapa previst en superfície per a la jornada de dimarts, el que veiem és pocs canvis, en general no hi ha línies i sobres destacables, ben fluïs, i encara es mantenen unes certes condicions d'inestabilitat amb l'arribada d'este front que afavorirà el creixement de núvols a les zones d'interior. De fet, el mapa de la probabilitat de precipitació de més de mig litre per metre quadrat, obrem de seguida. Primer el que veiem és l'entrada de la pols en suspensió associada a aquesta nuvolositat, així la tenim, i és el que està deixant un aspecte del cel més bé blanquinós, i és el que mantindrà amb nosaltres fins a mitjans de setmana. Està entrant associant a una massa d'aire més càlida que també ens afecta a hores d'ara. I com hem comentat, aquesta probabilitat de precipitació per als pròxims dies en general és molt poca, però sobretot dijous es veu que és més elevada cap a l'interior, amb les nuvolades que avançaran per les zones de muntanya dels sistemes bètics i també de la zona del sistema ibèric. Per tant, amb aquesta situació, com comentem, el que tenim per davant bàsicament és alguns núvols de matí, sobretot de matí a les comarques més costaneres del Golf de València, podia caure alguna gota, però coses poc importants. Al migdia lluirà ja el sol, i de vesprada nuvolades cap a les comarques d'interior, en principi sense més conseqüències. Observen com els següents dies no hi ha canvis destacables, continuem amb sol al migdia, alguns núvols baixos de matí, i la probabilitat d'alguna gota, sobretot dijous i divendres, cap a les zones de muntanya. En general esperem que siguin concentrades en zones d'interior, amb un desplaçament de sud cap a nord. De moment, la resta de dies no es veu una situació a curt o mitjà termini de precipitacions ni de canvi de temperatures. Acabarem amb imatges i fotografies, i avui amb uns núvols molt particulars. Esta nuvolositat, la veritat és que és espectacular la fotografia, no és d'ací, és de la zona dels Estats Units, dels núvols que es diuen undulatus asperatus, una base molt estranya, però la veritat és que s'han pogut arribar a veure així en el nostre territori alguna vegada. Una imatge molt curiosa per acabar, amb imatges també ja del dia de dilluns, mostrant clarament, en aquest cas del dilluns, del dia de dimarts, mostrant els núvols baixos i el dia radiant que hem tingut en general. Amb aquestes imatges acabem. Que passen un molt bon dia.